Hola, sóc el Marc Almà, que avui és dia dilluns 18 de desembre. Avui farem un truc de màgia de planetes i escuts de futbol. Aquí tenim un paper amb escuts i colors. Que tu tens de triar el... No, tens de triar un número del 10... Del 17 al 9. Del 9 al 17? Sí. Vale. El 13. Vale. Mira, eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sí, molt bé. I un més 3, quan fan? Un més 3? 4. 1, 2, 3, 4. 4. El Barça, eh? El Barça triat. El color que has triat és el... Molt bé, a veure, un momentet, que ho costo. Hala, jo vull tornar-lo a fer. Vale. Vinga, a veure, tornem-hi. Ara diré el 14. 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. I un més 4? 5. 1, 2, 3, 4, 5, al Barça, eh? Hala, sempre surt al Barça. També he tret el Barça. Molt bé. Vinga. Aquest truc de màgia era l'últim truc de màgia, perquè avui és l'últim dia de màgia i he fet aquest truc al tio. Adeu. I què t'han donat avui, per ser? M'han donat un... Títol? Un títol... A veure, ensenya'l. Molt bé, diploma d'aprenent de mag, Marc Francesc. Bueno, digues adéu als teus amics youtubers. Adéu! Fins la propera! Adéu! Vagi molt bé! Espanya.